Presentem Sketchbook, el número 2, de Marta Anael, publicat per Babylon, un llibre d'art i d'imatges plàstiques que ens ompli d'aquestes imatges, plàstiques a la fira del llibre. No és un llibre usual, Marta, benvinguda. Gràcies. No? Perquè no és un llibre usual de bocetos que se passa, en un llibre, no? Com el que has fet tu, este Sketchbook. Bueno, suposo que sempre es fan d'obres més acabades, no? I això és més plan, com això, esbossos, un poc els inicis per a després desenvolupar l'obra més acabada. I és el segon, perquè el primer va tenir molt bona acollida. I... Primer, ja, m'estàs parlant d'impressions. No, el segon de Sketchbook. Sí, ja, diguem que a part és una que es diu Impressions. Impressions i una altra que es diu Lux, que són d'art digital. I després dos sketchbooks que són d'art tradicional, en això, llapis, aquarel·la, pastel, acrílic... I això, doncs és el segon de sketchbook i és un poc... Que mos vola. El vent. és un poc una evolució cap a un estil un poc més pictòric i amb més color i més llum. Com va sortir la idea de fer este llibre? És una iniciativa teua que portaràs a l'editor o és els editors que te buscaren? És un poc de cada, perquè en Ediciones Babilón pues, ens portem molt bé, molt bona relació i sempre pues, és un poc intentar trobar una idea que pues, als dos i bueno, pues, com saben un poc que disfrute tant fent digital com tradicional, pues, també, pues, ara, com el primer ha anat molt bé, pues, serà el segon d'esquets. Si et sembla, anem a presentar el llibre, anem a fulletjar el llibre cara a la càmera i anem a comentar-lo. Llibres, un llibre que, com tu dius, hi ha diferents tècniques, tècnica de llapis i tècnica d'aquarela. Els textos són teus, també, sí, no? Sí, també, tant en anglès com en castellà. Està en anglès, sí, així ho tenim. Sempre que estem davant d'un treball d'aquestes característiques, sempre les impremtes solen trair, a vegades, el tema del color. Què diu l'artista plàstica? No, la veritat és que ha quedat superbé de color. Sé que és molt complicat, però si prepares les imatges ja pensant en el CMYK, que és més complicat, ja pots treure un poc de groc. Queden prou. Aquests esbossos, ja, els vas fer pensant en el llibre o no, estaves ja preparant un altre tipus d'obra? Són esbossos dels últims dos anys, que s'han anat pues, venent o que els ha fet en els altres dos llibres tenim un pack que es ven pues, el llibre en un esbós, pues, també els que s'han anat fent o en les diferents fires a les que he anat, de salons del manga i del còmic o de llibre. I retrat, sempre retrat i retrat femení. Has treballat sempre la mateixa model o...? Hi ha algun de masculí més cap al final del llibre. Realment és un llibre que no és només esbossos, sinó que té com una evolució. Al principi són més, diguem, més oscurs, més en papers més blaus, i després va aclarant-se i així més color i més llum, i també s'inclou un poc la figura masculina, també. I una paleta un tant especial, una paleta de color. Sí, sempre intento pues, això, que siga un poc diferent, que no siga tal qual si pinte pues, la pell, que siga un poc diferent, no siga el color carn sol, sinó també tinga colors freds i pues, això, blaus i morats. Què te permet el retrat que no te permet un... Un paisatge. Per exemple. Jo crec que és més personal, pots, segons la pose, la mirada, el punt de vista que li dones tu, treus algo més personal que si fas un paisatge, crec que és... més personal. Sempre és la mateixa model, no? No, que va, són diferents. Són diferents. Perquè sí que pot ser que pues, tinguin pues, uns trets particulars, però si t'agrada una proporció, pues, intentes que siga prou pareguda la proporció. Tenim aquesta paleta, que està en aquesta paleta, una paleta peculiar, no? Sí, això, colors saturats. Este sol és a llapis. Estes són els a llapis. És més realista que els altres. Sí, sí, sí. Realista, retrat, figuració. Sí. Cap on vas tu com a artista? Cap on vaig? Jo intento, pues, el que comentava, explorar un poc això, la llum i el color. Intentar que siga realista, però a la volta que tinga un punt més personal i que el faci pues, estar mirant el color i un poc deixant el buit també del paper,
que es que la posen en alguna zona cuit i després les taques que van omplint el resto de la cara. I què vols contar? Què vull contar? Pues, sempre hi ha una història, sí. Sempre hi ha una història. En una imatge plàstica sempre hi ha una història. En concret és el que comentava, que és una evolució dels últims dos anys, però també a nivell personal, d'un moment de... Diguem, de sentir, jo em sentia un poc sola en algun punt, me'n vaig anar de casa, no? De Barcelona, a viure... Perquè sí que hi ha molt de dramatisme. Sí, per això dic, té un punt més dramàtic d'anar-te'n de casa, a viure en una altra ciutat que no és la teva i un poc, pues, això, és el camí que intento expressar en el llibre. I en aquesta paleta que sempre mostres una diversitat, no? Sí, és el joc d'això de colors càlids i colors freds i complementaris també. I de pronte apareix la figura masculina. Sí, és el que comentava. I també hi ha un joc un poc de simbolisme en els triangles, que també són prou presents en les diferents imatges, de l'home, del símbol de l'home i de la dona. La composició la tenies clara, no? De l'ordre. Sí, és un poc això, i estan ordenats també cronològicament, bastant, com és l'evolució personal i té pues això, un ordre cronològic en el llibre també. Molt bé. I així acabes, ja al final acabes negant el rostre, la cara, pràcticament. És un poc... Cobra més protagonisme el cos. Sí, és un poc més l'expressió, l'expressivitat, que més que tant la cara i un poc... A veure si hi ha alguna altra sí que tinga... És que justament és que necessita al final. Al final, això el tenim. Sí, a veure. Estos en concret, que tenen un poc més de color i el fondo blanc. Però això, un poc. Bé, tenim així Sketchbook 2, que has vingut a presentar de Editions Babylon, que has vingut a presentar així a la Fira del Llibre de València, i ara què estàs treballant? Pues estic fent diferents encàrrecs particulars per a portades de llibres, de música, després d'algunes coses també per a videojocs, com que tot. I el vot a una exposició? Alguna se n'ha fet en Ontinyent, alguna en van fer, també en València fa un temps. Ara veurem. Pròximament en Barcelona també van tenir en el Saló del Còmic. Aviam. De moment ho deixem així, Sketchbook, el número 2, Marta Nael, un plaer. Portar esta obra tan bella així a la 52 Fira del Llibre de València. Moltes gràcies. Molt d'èxit i enhorabona per esta fantàstica publicació. Gràcies.